Hola, doncs jo sóc la Diana i sóc la creadora d'aquest espectacle, Mis coses i jo. Doncs aquest espectacle va sobre un artista, que sóc jo, que explica i posa en escena el seu procés creatiu per fer el mateix espectacle. Totes les problemàtiques i tots els dubtes, totes les incerteses, totes les pors en les que tu t'enfrontes quan fas un procés creatiu. I s'explica de manera autobiogràfica, amb records que al cap dels anys se't posen davant i te'n dones compte que són una trava a l'hora de voler fer alguna cosa que vols fer. I tot aquest procés s'explica a partir de les meves eines que he estat treballant durant tots aquests anys, que són la dansa contemporània, que és el teatre, és el clown, i també hi ha una part que és de monòleg, a peu dret, jo, Diana, parlant-li al públic en primera persona, i tot això amb el toc d'humor que ens ajuda molt a entendre i acceptar els fracassos i les alegries. Doncs la idea sorgeix d'un solo de dansa que vaig fer quan vaig acabar la formació dels 3 anys. Ve de la necessitat de trobar-me a mi en escena, al final. Vull dir, jo he fet dansa, i he fet circ, i he fet teatre, i he fet moltes coses, i de trobar realment quin és el meu propi llenguatge i de trobar-me jo. Llavors ve d'aquesta necessitat de dir, vaig a fer un solo, a veure què em trobo de mi mateixa amb això, i volent fer alguna cosa meu, alguna cosa propi, alguna que sigui Diana, alguna que parli de mi, i intentar ser profunda amb això. El procés creatiu ha sigut una bogeria en el que jo m'anava perdent constantment, com decepció rere alegria, rere novetat, rere tot és igual. Tot ha sigut, des de la il·lusió fa molts anys, que sí que el vaig intentant fer, i el procés creatiu ha sigut un xoc, una descoberta de la meva problemàtica com a individu, com a persona, una confrontació amb mi mateixa. És que clar, com l'espectacle té molta part del procés creatiu. El procés creatiu, jo em vaig trobar amb una sèrie de coses que al final vaig decidir posar tot el que jo m'havia trobat en el procés creatiu en l'espectacle, perquè creia que el que m'estava passant era molt més important que l'espectacle que jo m'havia imaginat. Llavors és això, és confrontament, és dir estic perduda, és dir no ho estic entenent, és dir no ho vull fer, i és dir sí que ho vull fer, és tot això. Vull dir que van ser molts mesos d'això, de molts dubtes amb mi mateixa. La connexió amb el públic. O sigui, quan hi ha alguna cosa molt curiosa amb el públic que sempre m'ha passat, que el públic em dona seguretat. O sigui, mirar els ulls al públic em dona seguretat, no el contrari. No em fa vergonya, sinó que em dona seguretat. Llavors, aquest poder que té la connexió amb la gent és el que crec que m'agrada més viure del teatre. Deixar-se anar, provar, equivocar-se, investigar, tot això, llibertat. Que són una oportunitat molt bonica, perquè generen un entorn molt íntim que crec que el teatre necessita, necessita que parlem de tu a tu, necessita que els artistes puguin dir ei, anem a parlar d'això, que per mi és important, i puguis seure amb el públic a fer un cafè.
també en el procés creatiu també pensava això, com, què li explicaria jo a algú que anés a fer un cafè? Li diria, uah, tio, doncs mira, avui he tingut un dia de merda perquè mira, m'ha passat això, m'ha passat allò, però no estic contenta perquè també m'ha passat això. Llavors les sales de proximitat crec que tenen aquest punt de ens asseiem i parlem de nosaltres, des del poder mirar-nos als ulls i poder veure les reaccions i poder com connectar-nos més, no? Més de casa. No, crec que aquest espectacle ho és. Crec que aquest espectacle ho és, malgrat les dificultats. Crec que ho és, i a més l'espectacle també parla d'això, no? De donar valor al que tu vulguis fer, deixant estar el que pensin, deixant estar totes les tonteries que ens venen al cap quan volem fer alguna cosa. Crec que aquest espectacle ho és, per mi. És dir, és una prova. Dir, bueno, jo vull provar de fer això i vaig a tope, no? Acceptació. Sí, acceptar el que ets, constantment. O sigui, com em passa que m'oblido, no? Vulguis o no et vas oblidant, però l'acceptació de tot plegat, de lo que ets, de lo que vens a explicar, del moment present, de això és així i ja està bé i no passa res. Espero menys soroll, o sigui, serenitat, amor, natura, comprensió, com pau mental. Pau mental. Jo us convido a veure aquest espectacle perquè crec que es parlen de coses que ens passen a totes, perquè jo vull trobar un lloc d'empatia i un lloc de parlar de coses que ens passen i que no li donem espai i com a una li passa d'una manera i a l'altra li passa d'una altra, però sempre és el mateix, a parlar de ferides que portem amb nosaltres, a parlar de temes que no... que estan allà com amagadets i com les coses que ens emportem, la nostra càrrega, saps? A compartir-la i dir, vale, doncs jo tinc aquesta càrrega i jo tinc aquesta i tu tens aquesta i tots tenim la nostra càrrega, però estem aquí i ho hem de lluitar a tope, saps? I llavors us convido per això, perquè trobem aquesta empatia i perquè crec que aquí es parlen de coses universals, de dolors universals i de coses universals. I a més riem, que això està molt bé, riure de les coses.